Jo, a l'amor de dicho, he de dir-vos que m'inspira en una cançó de Dala que es diu No Shirk, que m'encanta, i diu Déu ets tu, no idolatris a ningú. Que I maravilla. Ai, sé quina és, sí. És S'ha superbonica. deixat la seva frase pel final per deixar-nos a nosaltres fatal. Que maravilla. a És que és veure, Virgo. És que és Virgo, és veritat. Artur, també he de dir-te que el mèrit no és meu, la cançó ja està escrita. Exacte. Però I la capital quina seria? Ja hem dit Àfrica, este està... Casa de cadascú. Sí, per la terreta. Casa de cadascú. Crec que Dala del que parla és bueno, deixar d'endiosar o idolatrar a gent, ja no només déus, sinó persones fora de nosaltres o dels nostres àmbits i mirar un poquet més cap endins, que de vegades les coses d'admirar internes les deixem a banda. Vos proposo una cosa. Jo vos dic cosetes i a veure quanta fe, o sea, en magnitud, quanta fe teniu en el que vos vaig a dir. Perquè són coses que a nosaltres ens preocupen molt. Tal. Quanta fe teniu en el mercat de la vivenda? Anem a poder independizar-nos ja d'una? no. Per ahí no. Tinc fe perquè tinc l'esperança de poder independitzar-me. Claro, això és la fe, no? Vaig a pensar que sí. Vaig a pensar que sí. Abans dels 60, sí. I en el sistema de pensions. Oh! Jo ahí tinc fe nula. Tot el que depengui del govern, la fe serà baixeta. No? Ara, baixeta, nivell bajo de fe. Molt baix. Jo tinc molt poc, això és bona, eh? En el mercat laboral i sobretot en la ruptura de la precarietat, teniu fe? A Espanya, no. No, sí, a veure, jo fe tinc, que jo ho veig en estos ullets. Vols dir que els teus fills... I si una i conclavem en una altra, si encara no havíem superat 2008 i encara estem. Som la primera generació que estem pitjor que l'anterior. Heu pensat en això? Sí. Vull dir, fa molts anys que les generacions, els nostres besavis estaven molt millor que els nostres avis, els nostres pares millor que els nostres avis. Una pregunta, sempre ets així per decidir si vull venir a viure al pis? És en plan de... És més optimista del que sembla ara mateix. Sou optimistes o teniu molta fe en la deconstrucció real i en el canvi de l'home en general o del masclisme? Sí. Jo sí. Jo sí tinc fe. Jo també. Sí.